Certament, m'han parlat, els que m'han precedit en els parlaments ho han dit ben clar, som en uns moments excepcionals. Són uns moments excepcionals perquè ens trobem lluitant contra una crisi sanitària d'una magnitud imprevista i també contra una repressió que ningú hagués pensat que a ple segle XXI seguiríem patint com ara fa 100 anys. De fet, només cal recordar els darrers 100 anys, els 12 darrers presidents de la Generalitat, dels 12 darrers presidents de la Generalitat, 10 han estat represaliats, empresonats, jutjats o fins i tot afusellats. I, per tant, aquesta repressió no té aturador i l'hem de seguir denunciant. Avui, en aquesta commemoració del 80è aniversari de l'afusellament del president Companys, el govern de Catalunya varen decretar dol a tot el país. I, per tant, avui veuran doncs, que totes les banderes onejaran a mig pal amb un crespon senyal de dol i de commemoració d'aquest crim que es va produir avui fa 80 anys. I en aquest sentit també els vull comentar, aquesta tarda durem a terme també un acte en el Palau de la Generalitat, un acte en el que també doncs, seguirem commemorant aquesta vegada com a govern del país aquest acte ignominiós que es va produir i que no entenem com en aquests moments encara l'Estat espanyol no ha reparat en la seva totalitat aquest fet i no ha demanat perdó tal com va demanar el president Torra. Cal demanar perdó, cal reparar en la seva totalitat aquest acte ignominiós que es va produir ara fa 80 anys.